Aquesta ruta a peu que estan veient al mapa es coneix amb el nom del Camí. El Camí recorre totes i cadascuna de les 88 capitals de comarca de Catalunya, el País Valencià i les Illes. La forma que agafa és la de 8 i no és un camí curt. Però hem calculat que fent uns 15-20 quilòmetres per dia ens aniríem a completar tot el territori, totes les comarques i illes, al voltant d'uns 6 mesos. El Camí és un projecte, encara. Ja s'han senyalitzat el pas per 15 de les 88 comarques. El Camí aprofita camins ja existents i es senyalitza amb aquest símbol, que es col·loca a tocar de les marques del GR. La marca que finalment s'ha consensuat és una marca comuna a tots els territoris i que d'alguna manera reflecteix tant els símbols històrics i tradicionals com els oficials, que en aquest cas és com una mena d'escut amb les 4 barres, que està inspirada amb el símbol que apareix en monuments de tots els territoris, amb l'escut de la Generalitat Valenciana. Des de fa 3 anys, equips com el que veieu fent ruta a Eivissa es dediquen a marcar camí. Durant les sortides s'aprofiten guies locals que expliquen la realitat de la zona als caminants. Interessen més els mites, llegendes i realitat social de la zona que no pas fer cims, amb una excepció. Hi ha alguns cims simbòlics, com per exemple el Canigó, que el camí sí que hi passa, per tota la simbologia que té pel país el Canigó i amb tota la figura d'en Verdaguer, etc. Fins a 2.000 voluntaris ja han participat en aquest projecte que tardarà anys en acabar-se. Les excursions són de 4 hores diàries i les sortides poden durar una setmana. Se sol dormir a albergs o pensions. A més, mentre es fa camí, es recull material de les àrees que s'atravessen. Aquest material acabarà formant una guia. Hi ha gent que es cuida de recollir tota la informació cultural dels llocs per on passa, uns altres es cuiden de cercar les músiques i danses populars, els altres fan entrevistes enregistrades a gent de la terra, de cada lloc, d'altres fan reportatge fotogràfic, d'altres filmen. La primera setmana d'agost està prevista la propera sortida, oberta a totes les edats, i que recorrerà l'illa de Formentera.